Què tal, com esteu? Bon dia. Molt bé, molt bon dia. El SAO, el grup SAO, falta un tercer component, potser, o no? Tres n'he fet, som cinc. Sou cinc en total, exacte, sou cinc. Imagina't, però aquí no hi cabem tots, no? Bueno, expliqueu-me una miqueta el vostre projecte. Sou joves, a més. València. Castelló. Castelló. Comunitat valenciana. Exacte. I bé, bueno, van començar... Com va començar? Com ha començat tot, exacte? Van començar realment farà 2 anys. Sí. Arrel d'un concert. Uh-huh. Un concert en el que jo partís d'un altre tipus de música, que venia en rap, el qual ja ve a ser en DJ, i, bueno, dur un altre tipus de concert. Uh-huh. I jo es coneixia per separat. I gràcies a aquest concert va ser la forma que es vaig tindre d'unir i portar el directe a algo més orgànic, més, uh-huh, més acústic. Perquè el primer va ser l'àlbum Sabe a Miel. Va ser, això va ser el primer single. No m'equivoco, el primer single. Això va ser el primer single d'aquest projecte, d'aquesta nova etapa, uh-huh, la qual pues, hem fet un àlbum, el qual estem presentant en singles. I el primer single que vam presentar va ser Sabe a Miel, en un videoclip de Pablo Serrano, i molt contents. Sí. I ara arriba Queriéndote a morir. Sí, és. I què? Exacte, el segon single. Hem estat un any gravant el disc. Sí. I estem ara soltant alguns avançaments abans de la sortida, que serà al setembre. Uh-huh. I el primer era una producció més completa, ja que és més senzill, però també volíem com mostrar la cara de Sergio, no?, cantant, uh-huh, a càmera de forma més íntima per a connectar amb, uh-huh, amb el personatge. Més a prop, sí, no? Exacte. Tot? Sí. Com descriuríeu el vostre estil de música? És... Bueno, al final és... Veient ara imatges. Vale, pues, no, puc seguir contant? Sí, vale. Tant. La cosa és que no és un estil en concret, és una mescla de sensacions, i ja que jo vec d'una cultura més, a lo millor més moderna, sí, o més urbanitzada, però també he après d'ells, d'una cultura més clàssica, i és un poc aquesta mescla. O sigui, has sortit de la teva zona de confort, com diuen ara tant, no? Estic en tot moment provant així d'aquesta zona. Uh-huh. Quina història hi ha al darrere de Queriéndote a morir? Hi ha alguna història real o no? O és imaginària? Hi ha de les dues parts. Hi ha una mica de tot? Sí. Però quina història és? La història és tornar o donar-te el capritxo de tornar a una relació passada, uh-huh, en la qual, bueno, la cançó comença estant en l'habitació i, uh-huh, i estan en la solitud. I ahí comença aquesta gana de tornar a aquest moment en què vas passant en aquesta xica. Uh-huh. El capritxo està en la part d'enmig, quan jo comence a pensar tot el que va passar en aquesta persona. Uh-huh. I encara que m'estigui fent mal, jo l'estic disfrutant en aquest moment i estic disfrutant contant-lo a la gent. Aplegué l'estribillo, que és un himne, que es tú y yo por la ciudad, no me importan los demás, que aquí no nos para nadie. Vamos, tía, tú lo sabes. Ho estic dient en tota la meva sinceritat i en tota la meva seguretat, per a finalment tornar a l'habitació, que és on estic, en la meva solitud i en aquest moment. És a dir, que són records. Records. Sí, són records. D'una història molt bonica. Exacte. Maco. Sí. Crec que tenim el trailer, anem a escoltar una miqueta el single, a veure... Anem a veure, anem a escoltar-lo bé. Directo a estropear-me, mi cuarto hecho un desastre, y yo queriéndote morir. L'experiència de llançar petits singles abans de fer l'àlbum complet?
ha anat bé? Sou partidaris d'anar dient, bueno, piuletes així, poquet a poquet, no? Sí. Perquè després arribi tot. Clar, sí, vist? Crec que avui en dia no està lligada a un format físic per a mostrar un projecte, un producte. Directament. És molt més àgil, molt més fluid, no?, el poder traure i al moment veure la resposta. Uh-huh. Entonces, té molt més sentit. Nosaltres concebim el projecte, creiem que té una solidesa si prepares un disc o un conjunt de cançons per a eixir, uh-huh, per a sortir, i això és important per a que el projecte agarri una solidesa i tingues un discurs. Però després, com mostrem aquest disc, pues és pas a pas, mostrant alguns singles, i la idea és, d'aquí a setembre, traure'n un parell més, que a les nostres xarxes, pues, si la gent que seguisca podrà estar assabentada. Mm-hmm. El darrer single és No te irás. Així és. Que encara retens a la primera història que recordaves en l'habitació? O com? No. O de què, no, què, la què veritat, tracta? És més caràcter, és molta personalitat, mm-hmm, i parles de cap a l'admiració a aquesta persona. Mm-hmm. Com, no? Quin caràcter, quin, sí, és una història... Aquesta atracció que de la persona en si mismada fent alguna cosa i estant absorta, mm-hmm, l'atracció que et genera això, no?, en una altra persona, i el No te irás és com... Tu seguiràs fent el teu, passi el que passi, i és per al que has nascut i per al... No? I això és l'admiració que sents per l'altra persona. Com no és tan possessiu, sinó l'admiració. Exacte. Com us inspireu a l'hora d'escriure les lletres de les cançons, i qui és el que diu... No, jo, és el que més escriu les lletres? És que, al final, el projecte ve de la meva part, bueno, sí, perquè me van conèixer escrivint i, uh-huh, i composant. Per tant, jo vaig començar tenint moltes lletres i inspirant-me per el meu compte. I això volia donar aquest puntet. Mm-hmm. I bueno, d'ells aprenc molt a l'hora d'escriure, també. Clar. I la inspiració, pues, ve donar de les històries, com bé t'he contat abans, mm-hmm, i sobretot d'aquests moments de no pensar en fer música, simplement fer-la. D'aquests, uh-huh, moments en els que ens ajuntem... Sentir-la, no? Sí. Sentir-la... Pensem que ens és molt natural tot, i sobretot, quan compose, me sol eixir molt millor quan no pense. Uh-huh. De fet, molts temes han eixit de mitges improvisacions que s'han portat al tema. I és superinteressant, ens ajuntem per a fer música, i sent les coses molt màgiques, molt naturals. Clar, al final, cada cançó de qualsevol artista, de qualsevol grup musical, cada cançó és una història. Mm. És com un Netflix musical, sí, no? Sí, sí, total, sí, sí. És una pel·lícula, no? Exacte, mental. No? Són petites pel·lícules, tràilers, són tràilers, sí, de pel·lícula. Vosaltres, quin tipus de música soleu escoltar, o quins referents teniu? Antes estava comentant que d'ells he begut de molta cultura més, com se diu? Més clàssica. Més clàssica. Però jo vaig començar d'una part més urbana, mm-hmm, més en el rap. Jo vaig començar més en Mac Miller, Frank Ocean, sempre he anat més a l'estranger, però també he begut de molta cultura del rap d'ací. Mm-hmm. I a la vegada vaig començar a aprendre més músics per part, bueno, per gràcies a ells. Vas obrir a escoltar, sí, més opcions. I vaig començar a encontrar un món que també, pues, això, me referenciava bastant, i jo disfrutava molt. I, per exemple, està Jorge Drexler, mm-hmm, Alid, m'ha portat també a moltes coses bones, pues, no sé, descobriments bons. Vas fent Calamaro, gent més clàssica, o Sabina, per exemple. Creieu que ara és molt més difícil el poder despuntar un artista?
El que, un no? grup musical sí. o un artista que pugui... Sí. Que si ara és més difícil el despuntar, que no fa molts anys, que potser era, uah, ha fet un tema a l'estiu, però no hi ha més. Ja. Exacte. Clar, i això és la cosa. Que ara és molt difícil. Mm. I hi ha ara, molta música. I el TikTok i tot això, que llavors fa poder fer virals, no?, ja. Les cançons. És com... És un poc també com l'economia. O sigui, és més liberal, no?, tu pots entrar, però realment... és un poc fictici perquè entres en un mar ple de músics que destacar és molt més complicat. Encara que tingues els mitjos, que són, o pareix que tingues els mitjos d'accedir a Spotify i que la música ja. Soni, realment darrere és important tenir un bon equip, com nosaltres tenim amb Medusa, que hem començat a editar les cançons amb ells, perquè creiem molt important el, dins de la indústria musical, encara que sigui accessible, el, pues, el tindre contactes, el tindre experiència en, a l'hora de com publicar, com impulsar aquestes cançons dins d'aquesta amalgama de mils i mils d'artistes. Clar. Què significa SAO? SAO... Significa algo? Alguna cosa? SAO significa no. Tot, realment. Tot. És, sí, perquè partís des de molt menut i tots els amics me dient ja SAO des de menut. Ah, que bo. I era un nom que a mi... m'encantava i que me portava com altres llocs el pensar que podia ser algú baix el nom de SAO. I els meus amics tots me van conèixer amb el nom de SAO i tots ho van respectar. Que maco. Llavors... Teniu previst concerts, gira o per on sí, comencem? Sí, volem... Hem fet alguns concerts. Vam fer un ara fa unes setmanes en Castelló, perquè ja no ens aguantàvem, tenim el directe preparat i han eixit ja alguns singles. La gent tenia ganes, vam fer un concert a la Sala Tal, vam tenir unes 200 persones, que era l'aforament de la sala, o sigui, llavors estem contents, el directe va funcionar molt bé. I ara el que volem és al setembre treure el disc i començar a fer sales per tota Espanya. I segurament vindrem a Barcelona, encara no sabem quan. Hombre, però... que bé. Barcelona, València, Madrid i veure si hi ha algunes dates més. I a poc anar... Us ho deveu passar molt bé de ruta, els cinc junts. Home, clar, sí. Que sou d'aquells en plan antic, amb la furgoneta o a l'autocar, no sé com aneu ara, per passar-ho sí, bé, no? El més econòmic possible, una furgoneta i tots juntos, sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies, moltíssima sort i molts èxits.